No sé si alguna vegada us heu preguntat què podeu fer per canviar el món, i més ara que sembla que tenim un futur més fosc que un capítol de crims. Però calma, avui descobrirem un superpoder que us ajudarà a veure-ho tot més clar. Voleu saber quin és? Segurament, dins del teu grup d'amics i amigues hi deu haver diferents interessos i cadascú té les seves capacitats, els seus coneixements i les seves competències per aconseguir el que vulgui, com bonament pugui. Però què passaria si descobriu que teniu interessos i objectius comuns? I què passaria si poseu sobre la taula els esforços, els coneixements i les competències de totes vosaltres per aconseguir aquests objectius comuns? I anem encara més enllà. Què passaria si combineu això amb un altre grup d'amics? I amb un altre més? Doncs aquí entra en joc el superpoder de totes les persones que vivim en societat. Ser capaces de multiplicar els esforços amb el treball en xarxa. El treball en xarxa, la unió entre persones, pot aconseguir coses increïbles i pot arribar a canviar les regles del joc. Per exemple, fins ara ha predominat un model de mobilitat en el qual tothom ha de tenir un vehicle propi. Però i si és possible un model on els vehicles tinguessin un ús compartit i poder així estalviar diners, gasolina, electricitat i sobretot contaminar molt menys i assegurar un futur més pròsper pel planeta? Què és més profitós? Que individualment comprem les eines que anem necessitant al llarg de la vida? O que existeixin biblioteques gratuïtes d'eines perquè qualsevol persona en faci ús quan li faci falta en comptes de pagar el seu preu cada vegada que necessiti? Una de les coses més genials del treball en xarxa és que totes les persones tenen veu. No hi ha una veu cantant, no hi ha un sol protagonista. És com una sèrie o un videojoc coral on tots els personatges tenen un paper essencial. Del que es tracta és de buscar els punts forts de cadascú. La creativitat, l'organització, les habilitats comunicatives, l'experiència. Poden ser tants punts forts com persones implicades. Entesos. I arriba la pregunta clau. Què passa si no us poseu d'acord? Tanta gent, tantes opinions... Uf, quina mandra. Doncs tinc una gran notícia per vosaltres. El conflicte és positiu. I encara us diré més. El conflicte és necessari. Sí, el conflicte i el desacord no són dolents com a tal. Si són ben tractats, són una oportunitat per millorar i créixer. Això sí, ja podeu veure-us una bona dosi d'empatia, posar en pràctica el diàleg i, sobretot, tenir clar que haureu de fer alguna renúncia. No. Well... El treball en xarxa no és lluitar cadascú des de la seva petita parcel·la, és escoltar activament les propostes de totes les companyes. Listen to me! I escoltar activament no és com si sentissis ploure mentre esperes el teu torn per reafirmar-te en la teva raó. Segurament, si escoltes activament, potser trobes idees brillants que mai hauries considerat individualment. En aquesta història de treball en xarxa, la protagonista és la comprensió mútua. I és que el treball en xarxa no és res marcià o de hippies. La idea seria fer les mateixes coses que fem sempre. Comprar, menjar, anar a escola, treballar, anar de concert, però d'una altra manera. A la vida, l'únic superpoder real és el que adquirim unint esforços i treballant de manera col·lectiva. Som éssers que sobrevivim gràcies a la cooperació en societat. Teamwork. Així doncs, esteu llestes per cooperar? A l'economia social i solidària, juntes som més fortes. I potser podem posar una mica de llum a la foscor.